Quan vulgui, Santi. Un moment. El 7. Molt bé, nois, molt bé, molt bé, molt bé. I ara ja s'acaba, ja ens queda més que una dansa. Els espantalls, que l'Agustí ens explicarà de què va. També us vull recordar una altra cosa. Quan acabi la dansa, sisplau, podeu col·laborar a recollir les cadires i portar-les allà a les gàbies que teniu aquí al darrere. Vale? Gràcies. Ja s'ha acabat, no? Pues sí, aquesta ballada de danses catalanes s'acabarà amb la dansa Espantalls. És una coreografia divertida de caire campestre. Ens el ballaran els grans de l'Esbar l'Estel. Irán a bailar la gran. Espantalls.